Ei. De veritat està passant això? Hi ha una actuació avui a la Farinera del Clot? Hola a tothom. Amb el vostre permís i el màxim respecte per vosaltres i pels meus artistes, em trec la mascareta, d'acord? Senyores i senyores, benvinguts a la Farinera del Clot, benvinguts tots i totes, clotencs, clotenques. Gràcies per vindre, gràcies per omplir la Farinera del Clot. Imagino que heu tingut que fer els procediments típics que s'estan posant a cap sempre que fem algun tipus d'espectacle d'arts escèniques. I és que heu d'entrar per grups, que imagino que heu entrat per grups, us han pujat a les mans el gel hidroalcohòlic, que és miraculós, i crec que hem aconseguit omplir la Farinera del Clot. Feia molts mesos que no omplíem la Farinera del Clot i això és un èxit. És un èxit gràcies a la Federació d'Entitats Clot Cat de l'Arpa i gràcies també a la Farigola, a la Farinera del Clot. Des d'aquí fa molt de goig la platea, de veritat. Està plena. Realment estem emocionats perquè amb totes les coses que han passat, estar aquí avui trepitjant escenari és el millor que ens podia posar, de veritat. A veure, ens posem en situació. Imagino que ja porteu estona esperant, a la cua, heu anat entrant, heu vist que hi ha instruments i jo soc el mestre de cerimònia. Em dic Joan Pernil i avui estic a la vostra disposició. Benvinguts al nit de reggae. Aquesta és l'última activitat de la festa major del Clot Camp de l'Arpa d'aquest any. Fa una estona de gent que ha pogut estar, vosaltres no perquè estàveu aquí, em sap molt de greu, però us heu perdut els focs d'artifici. Els focs artificials que diuen, que els han fet aquest any els Diables del Clot, els nostres amics del Diable del Clot. Des d'aquí, Diables, gràcies. Gràcies per un any més estar dinamitzant la part pirotècnica del barri. D'acord? Moltes gràcies. Repeteixo, avui esteu aquí tots sentats veient el nit de reggae. Tenim dues bandes que mai havien trepitjat aquest escenari. I nosaltres hem estat aquí veient les seves proves de so i són la hòstia, The Reggae Club. Tenim dues bandes. La primera banda és León de María i la segona, Shakiti. Així que, un fort aplaudiment! Com que aquest espectacle és realment una mica... Hem anat atropellats, els que esteu a la sala no havíeu d'aplaudir perquè m'heu fotut el gag, però no passa res. I llavors jo dic un fort aplaudiment i us quedeu calladets, sisplau? Us ho hem dit abans, però no m'heu fet cas. Un fort aplaudiment per León de María. Bé, ara representar què dic? Sou uns antipàtics de l'hòstia perquè acabo d'anunciar el grup i no apareix. Però és que el millor és que vosaltres no ho heu aplaudit. José, tècnic, obre'm la llum de sala, a veure què cony us està passant a vosaltres. Però... Elvira, Cesc, que m'heu gastat una broma? Que m'esteu gastant una broma? És a dir, em feu sortir a l'escenari a presentar nit de reggae i no hi ha ningú a platea. Em podeu explicar què ha passat? Cesc, què passa? Però fes passar la gent. Què? Ah, no me joda. És un streaming? Un streaming! Em pots explicar què cony és un streaming? Un concert que es fa en directe, però no hi ha públic. I per què no hi ha públic? Ah, pel tema del Covid. Llavors què passa? Que hi ha un concert però no vindrà ningú. I com el veuen? Quin sentit té fer un concert si no ve ningú? Què? Ah, o sigui que la gent realment no està físicament aquí, però estan a l'altre costat. És a dir, que esteu a casa veient aquest concert a través de la pàgina de YouTube de la Federació. Vale. És que no m'expliqueu res. O sigui, jo sempre sóc l'últim mono. O sigui, arribo aquí... Vale, perdoneu. I llavors tornem a començar. És a dir, estem fent un concert amb streaming. Vale. Estic superdespistat, aquests dies estic superdespistat. Dec haver passat el Covid i estic una mica... Llavors, si la gent està veient els concerts des de casa seva i jo vaig molt ben vestit
I jo m'he vestit més que res perquè em xiuléssiu, parleu, guapo, vale, llavors, deixeu-me un moment, sisplau, vale? Farem una cosa, si vosaltres esteu a casa i jo estic aquí sol, doncs ens posem una mica amb igual de condicions. Per tant, jo em canvio de roba i em poso una mica més casual, perquè imagino que tots esteu a casa, amb pantufles, acabant de sopar, amb la dona, amb el gat a sobre, no? És així el que feu sempre a casa, no? Esteu espaterradíssims veient com aquest tio està parlant. Vale. Doneu-me 5 segons, vale? I em canvio de roba i ens posem en igual de condicions. Vale? Cesc, la roba! Cesc, entra amb la catifa. Entra. Vale, espera un moment. Perdoneu. Però clar, si vosaltres esteu des de casa, doncs jo em vull posar còmode també. Vull estar com a casa, a la farinera. Un moment, sisplau. Un moment, sisplau, però em poso la bata, està per casa i ho fem una mica més a barri, no? No em feis molt. Cesc, molt bé, m'has posat la làmpara. Bueno, un momentet, sisplau. Vale. Em podeu explicar què cony ha passat aquest any, en general, al món? Que no veu prendre el raïm, vosaltres? Em podeu explicar per què no veu prendre el raïm? Perquè imagino que tots, com sempre, el protocol és prendre les 12 uves, no? Vale. És que no entenc. O sigui, us vau menjar els 12 grans de raïm? Sí? Vale. Veu demanar molts desitjos positius per a l'any 2020? Sí. Doncs resulta que l'any no era una relació recíproca, perquè a l'any el que ha fet ens ha portat moltes coses que nosaltres no volíem. Per dir alguna pandèmia, per exemple. Llavors, jo em pregunto des de casa, què ha passat amb els grans de raïm de març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre? Què ha passat? Hemos sido engañados. O sigui, algú ens havia dit, mengeu-vos només els de gener i febrer i els de més, foteu al camp, tanqueu la tele i us feu la farra. No? Què ha passat aquest any? Què ha passat aquest any amb la festa major? Per què l'hem acabat titulant la no festa major? Em podeu explicar què ha passat? I la gent del barri dirà, és que amb la merda del Covid no s'ha pogut fer una festa major. És que... No. Us han de dir des de l'escenari de la farinera del Clot que l'associació, anava a dir de comerciants, no, aquest és l'Eix Clot, que també són supercol·legues, la Fe d'Entitats, d'acord, porta des del mes de juliol intentant organitzar aquesta festa major. D'acord? Això que quedi clar, mai la federació ens ha donat l'esquena, mai la federació ha deixat d'intentar-ho. Però què ha passat? Voleu que us ho digui? Ha fotut una rajada guapa, Doncs es veu que la pasta s'ha acabat, no? Perquè es veu que la Mercè era més important, no? Fer concerts al fòrum. L'administració de Sant Martí ens ha donat l'esquena. Tadam! Què ha passat? Què ha passat? Ho hem intentat per tots costats. Hem fet reunions a hores intempestives. Hem fet milers de coses i no hi ha hagut manera. No hi ha hagut manera. Ens heu posat traves, ens heu posat pals a les rodes, ens heu donat l'esquena, ens heu donat el cul. Què feu? Què feu? La festa major del Clot, per favor. Ni oblit ni perdó, I després no em vingueu amb el Twitter. La festa major del Clot, aneu a la merda. Aneu a la merda. I us dic jo que a mi mai em veu donat una subvenció. I ja està. Home, és que m'indigno la veritat. Què ha passat? Doncs que la farigola del Clot a última hora diu això no pot ser. I hem corregut per organitzar aquest esdeveniment. No sabeu el que ens ha costat organitzar aquest esdeveniment. Vosaltres des de casa no ho sabeu. Jo sí, estic informat de tot. Ha sigut un marrón, però estem aquí, amb optimisme, amb ganes, com sempre, amb ganes de dinamitzar el barri, de donar-li vida, de donar-li una importància com cal a la festa major. Per això avui és la nit de reggae, d'acord? Important. Així que no m'estiraré molt més. Bueno, m'estiraré al llit ara una estoneta, que estic com a casa. Així que, músics de Reggae Club, avui, a l'últim esdeveniment oficial de la festa major, de la no festa major d'un any nefast, presento amb tots vostès a l'escenari de la farigola, de la farinera i de totes les entitats del barri, perquè després en parlarem.
totes les entitats del barri estan aquí preparades. Totes les entitats del barri estan connectades i estan aquí donant el seu suport. Així que, senyors de León de María and the Beatles Redes, the Reggae Clack, ara sí, un fort aplaudiment! Fem barri! Gràcies! És que no recordava que no hi havia ningú. Que no, que aneu d'aplaudir, que és un streaming. Molt bé, seguim aquí en directe, en streaming, aquí a la Farinera del Clot, fent l'últim esdeveniment d'aquesta festa major, d'aquesta gran festa major temàtica especial avui, per les circumstàncies que ens han portat a haver de fer un concert en streaming. Ens hagués agradat molt que avui tota la gent del barri, de Rodalies, de Barcelona, poguessin participar de la gran festa major, però per moltes circumstàncies que hem explicat abans no ha sigut possible, perquè avui estem aquí una mica confinats. Pràcticament ara són les 10 menys 10, estem a punt d'arribar al toc de què, al toc de queda. Fa molta gràcia perquè fa una estona, quan m'heu dit que això era un streaming, jo he dit, un què? Un streaming. Una cosa que m'ha fet molta gràcia, i faig un parèntesis, i és que aquest any, durant aquests 8 mesos, hem descobert moltes paraules i moltes expressions que mai abans havíem sentit. I ja les hem incorporat directament al nostre vocabulari del dia a dia. Però ha costat, perquè són moltes i molt variades. He fet un resum, abans he apuntat streaming, perquè m'ha fet molta gràcia aquesta paraula, i he fet un paperet apuntant totes aquelles paraules i expressions i noms propis que ens han portat al cap de bòlit. Si us fa gent de casa, gent d'aquí de l'escenari, gran públic que tenim aquí en streaming, us les llegiré a veure si podem compartir amb vosaltres aquestes paraules tan inhòspites. Comencem amb la gran paraula d'aquest any, que és Covid-19, pangolín, PCR, ERTO, confinament perimetral, confinament domiciliari, toc de queda, teletreball, nucli familiar, nucli de convivència, test ràpid, distanciament social, fase 1, fase 2, fase 3, la nova normalitat, gel hidroalcohòlic, mascaretes amb vàlvules d'exhalació. Espereu, que en tinc algunes més. Mobilitat entre municipis, regió sanitària i la gran salvadora una altra vegada que ens farà aixecar aquest estat català, que és la farmacèutica Pfizer, que per qui no ho sàpiga són els mateixos farmacèutics o gran empresa farmacèutica capitalista que va fer en el seu dia la Viagra. Així que ens torna a aixecar al país una nova farmacèutica. Una merda. I dos noms propis que ja ens esprenem a cachondeo. Un és Fernando Simón. Fa 2 dies no sabíem qui era. Ja Fernando Simón pràcticament viu amb nosaltres. I una nova persona, un yanqui, que es diu, qui és? Joe Biden. Fuck Joe Biden. Fuck United States de merda, hòstia. Bueno, no res, segueixo amb el meu protocol intentant explicar les coses d'una manera en nom de Joan Pernil. Però imagino que moltes coses l'he escrit avui. Si ha sapigut greu a algú, esperem que no s'ho hagin pres. Això és una mica teatre, això és arts escèniques i m'ho podeu perdonar molt. Més coses. Fa pocs dies, tot a correcuita, perquè ja ho dic, ha sigut molt complicat la logística, us vam proposar que en aquest concert, com que no podeu ser presents, ens gravéssiu uns vídeos de 10 segons amb vosaltres ballant. Evidentment, ha sigut complicat la logística i el temps. A molta gent ha fet que al final s'hagués quedat amb les ganes. Avui projectarem aquí alguns dels vídeos de la gent que altruistament ha fet el gran esforç de gravar-se 10 segons ballant. D'acord? També pujarem una mica de visuals. La nostra idea era que les visuals fossin molt presents en aquest concert. Però no fa falta perquè la música està omplint l'escenari. D'acord? I de la part més protocolària no me'n puc escapar, perquè quan estic a sobre l'escenari també estic en part explicant i posant-me en pell de moltes de les entitats de la Federació Clot Camp de l'Arpa que, repeteixo, ho han intentat per tots costats. Portem des del mes de juliol intentant tirar la festa major endavant, però per circumstàncies que he explicat breument abans no ha sigut possible. Per tant, m'agradaria
poder llegir, mentre es fa el canvi d'escenari, un petit manifest que m'ha arribat via Burofax, per dir alguna cosa que queda molt bé. És un comunicat de la Comissió de Festa Major del Clot Camp de l'Arpa 2020 que diu, i cito textualment, gràcies, Federació, per fer-me arribar aquest paper molt important, que diu, després de mesos de treballar per la Festa Major, la situació Covid-19 s'ha agreujat i ha acabat amb els projectes de la Comissió per fer una Festa Major segura. En compliment de les restriccions prorrogades i ampliades, no hi ha cap activitat que es pugui dur a terme. Aquí entraríem entre un parèntesis. Per què? No hem pogut fer-ho, algú ens ha posat alguna trava, però bueno, no mencionarem això. Han estat setmanes de cercar espais acotats, fàcils de perimetrar per controlar-ne l'accés, cultura segura. També d'imaginar actes tradicionals de cultura popular en formes diferents. Hem treballat amb optimisme i esperança, però la pandèmia fa impossible cap trobada i sense aquesta cap festa i activitat de la Festa Major. Ens queda només l'espai virtual, que és on ens trobem avui, l'espai virtual, d'acord? Cultura segura. I amb molta imaginació i creativitat volem mantenir dempeus alguns dels símbols evidents de la Festa Major. Si més no, telemàticament, que és l'única manera que ens queda de poder estar amb tots vostès, veïns i veïnes del Clot Camp de l'Arpa, d'acord? Rebreu convocatòria. Ja sabeu que avui en dia ja la gent no parla, ja la gent ja relaciona a través de les xarxes socials. Tenim moltes xarxes socials obertes i ens podeu seguir durant tot l'any. Això és un petit tentempié del que pot arribar a fer la Farinera durant tot un any. Sabeu que aquesta és una de les entitats més potents de Barcelona. Fa una programació espectacular de cultura, de tots tipus i àmbits escènics, d'acord? Recordem que la Farinera fa això i fa molt més. Però quan? Quan puguem tornar, d'acord? Ara és moment de tenir cura de nosaltres i les persones que ens envolten, de donar escalf i suport a qui pateix econòmicament o anímicament per causa de totes aquestes situacions. Recordem, les seqüeles que ens està deixant el Covid, no només econòmiques, d'acord? Familiars i moltes seqüeles que ens estan quedant del dia a dia, de suportar cada dia la televisió, els mitjans de comunicació i tot com ens